Què passa, Camp Nouers? Molt benvinguts al canal. Avui és un dia gran, avui és un dia dels xulos, dels que molen, perquè avui ens han posat el blaugrana allà a les grades. Quedeu-vos el vídeo perquè el vídeo d'avui està molt xulo. Fem molt repàs des del balcó de totes les execucions que van realitzant a la graderia. Veurem els seients en el seu esplendor màxim i moltes altres cosetes que segur que us encantaran. Els travelings també són molt interessants. Tota la narració d'avui del balcó crec que m'ha quedat molt bé, molt interessant, i anem repassant molts dels punts que estan aquí mateix i estan candents, així que us animo a quedar-vos, a que valoreu el vídeo si us agrada, doneu un m'agrada, compartiu-lo i espero que us agradi tot el vídeo, que avui és del xulo. Avui l'estic gravant just en tot el divendres, així que espero que a mitja tarda poder-ho tenir penjat. Vinga, va, som-hi! Com sempre comencem des del balcó. I aquí estem, un divendres més, començant des del balcó, les actualitats. Quina passada, quina passada! Ens ha emocionat moltíssim en saber aquestes notícies. Hi ha punts del camp que estan avançant molt i molt ràpid, i un d'aquests, mireu aquesta zona, ja els tenim... Ja tenim quasi, com a mínim, un requadret d'aquests. Mireu com tenen tots els seients ja col·locats, és una passada. Realment... Hi ha molta gent que està dient, ostres, com és que els col·loquen ara? Es faran malbé? Bueno, si n'han de col·locar 60.000, en algun moment has de començar. No els pots col·locar en un cap de setmana. Així que ja els tenim per aquí. Ja veiem com els han anat col·locant per aquesta zona. Clar, l'altre dia dèiem, hòstia, sembla que els estiguin col·locant a l'atzar, que hagin començat a posar-ne alguns i alguns no. I sigui probablement perquè ja, òbviament, tenen una sanefa bastant marcada de quin lloc ha d'anar cada seient, quin número de seient va a cada posició. Així que ja veiem com per aquí els tenen col·locats i on estan tots aquests treballadors. Veiem com aquestes fileres just darrere seu també n'hi ha unes quantes de col·locades. Així que, ostres, quina il·lusió veure ja quan portes dies i dies veient esdeveniments al camp, avenços tan importants com aquests, i també tan importants com els que van succeir també fa qüestió d'un o dos dies. Aquests 4 pilars, aquests 4 majestuosos pilars ja que fan fila cap a la tercera graderia, cap a col·locar. No sabem, suposo, i potser en aquesta part d'aquí van unes altres mènsules per aguantar la part de la segona anella VIP, ja que, si us hi fixeu, més o menys, aquests estan col·locats el que vindria a ser en les posicions aquestes d'aquí. O sigui, realment encara estan certament allunyades de la part frontal del camp i probablement vagin enganxades unes mènsules un pèl més petites, tal com abans estaven col·locant una. Ara acaben de col·locar-ne una a la zona de graderia amb gol nord. Aquí la tenim, aquesta l'han col·locat. Farà uns pocs moments. Llavors, molta emoció per aquesta part del camp. Tenim ganes de veure com continua avançant, com continua creixent totes aquestes fileres de seients. I moltíssima il·lusió de veure's col·locada. Quan m'han passat la imatge aquest matí, quan estava a la feina, ja ho he vist i he dit, ostres, quines ganes, ara sí, avui sí, quan passen coses tan xulis. Jo no sabia ni ben bé què era, no sabia si havien pintat. Dubtava que fossin seients perquè es veia tot com molt uniforme, però sí, aquí els tenim ben col·locadets i probablement hi ha alguns que encara no els han col·locat perquè no han muntat els suports i els tenim allà plegats a terra, cadascun a la posició on teòricament els hi correspondria anar muntats un cop hagin muntat els suports que encara manquen en aquesta part de la grada. També veiem com continuen treballant per aquesta part on tenen els 4 pilars, continuen col·locant aquests plafons de formigó preformat. I acte seguit, després, probablement l'hauran de formigonar, tal com van formigonar, diria l'altre dia, aquest d'aquí que està més a prop. Ara sí que passem per aquesta part de la grada on encara veiem allà com estan traient les capses i descapçant una quantitat important de seients, perquè nosaltres veiem això des d'aquesta part, però el que no veiem és que tota la part del lateral també n'hi ha seients vermells col·locats i ara hem vist que en comencen a col·locar de blaus. Així que molta d'aquesta part també ja està
plena i replena de seients. I venim ara a aquella part del fons on estaven muntant els panells, el baulars de formigó preformat. Venim a aquesta zona d'aquí, que ja hi han col·locat les mantetes corresponents a què vol dir que tota aquesta zona ja l'han formigonada. L'altre dia veiem una de les bombes de formigó que fotia la mangareta aquí, suposo que l'anaven repartint. Així que ja tenim tota aquesta zona també formigonada i ja han pujat una plataforma elevadora. Bueno, no sabem què ben bé què és. Està muntat també per aquí. Si algú sap que és, igual és una aranya d'aquestes que es dedica a repartir el formigó, però no podem veure ben bé què és. Així que hem muntat aquí alguna cosa a sobre d'aquests panells. Com sempre, deixeu a comentaris qualsevol consideració, qualsevol cosa que vulgueu aportar i així aprenem tots junts seguint els avenços del Camp Nou i continuem per aquesta zona. Realment avui és un espectacle, qualsevol lloc on encarem la càmera veiem que estan passant coses. I, per exemple, a part de tota la part aquesta de baix que ara comentarem, tenen una bomba de formigó que probablement ens molestarà si després volem fer el travelling per aquesta zona del Gol Sud, però bueno, ja va bé, que molestin tot el que sigui, sempre i quan estiguin fent la seva feina i estiguin avançant amb les obres. O sigui que tenim aquí aquesta bomba de formigó carregant el dipòsit de l'altra bomba, tenim aquí la manguera col·locada, rebent el que transporta aquesta bomba de formigó i l'altra bomba la veiem aquí fent malabars i probablement l'estiguin utilitzant per formigonar aquestes parts de dalt dels pilars, que estaven per aquí, per la zona sud, que encara faltaven. Dèiem, ostres, que estrany que els pilars del voltant tots ja tinguin aquestes parts formigonades i aquest encara quedés, bueno, certes coses, suposem, per arreglar, però, bueno, ens omple de joia poder veure ja que, com a mínim, estan començant a formigonar aquesta part de dalt. Això vol dir que no tenen més problemes més enllà dels que ja han trobat i els que ja han solucionat. Si continuem el repàs per aquesta part inferior dels pilars que estan formigonant, on tenim aquesta grua aranya que la transporten amb un 3 i no res, es plega molt ràpidament i amb les supergrues la van movent de lloc. Veiem com també tenim aquests pilars encofrats i no sabem si els tenen ja formigonats o no, però no els hi deuen quedar gaire. I en el moment que ja estiguin formigonats i desencofrats, veurem com continua avançant tota aquesta marejada de panells encofrats on després hi col·loquen les armadures i hi col·loquen la ferralla per anar formigonant tota aquesta zona, que serà espectacular. Quines ganes! És ben cert que quan tenim esdeveniments importants i avenços importants en un dia, hosti, ens emociona molt el fet de que tot això es continuï accelerant i que a veure si estem a temps de complir els plaços, encara que, com tots sabeu, és complicat. Si encara hi ha algú molt optimista com jo, ho pot posar als comentaris dient sí, jo al desembre estaré assegut allà. Però bueno, se'n gira una mica la vida. Aquests panells encofrats veiem com ja pràcticament han cobert tota aquesta planta -2 que ja no tornarem a veure mai més si no és que entrem amb cotxe o entrem a donar una volta per dins l'estadi. Esperem que, a veure si té un gest, el Barça estaria molt bé que els creadors de contingut que estem fent el seguiment de tota aquesta part de les obres ens deixin accedir dins per poder veure un cop acabada l'obra tots aquests racons que, gràcies a Déu, podem acostar-los a l'audiència i a tots els culers per anar repassant tots els avenços del pàrquing. Veiem com han anat col·locant també aquí aquest marge. Ganes de veure com l'evolucionen. Molts treballadors per aquesta zona, molts panells encofrats de la planta 0. Ja veiem com ja han recorregut una gran part just per darrere de la grua torre. Després, quan fem el travelling per la part del lateral, podrem veure-ho millor. Continuen emmagatzemant tot tipus dels plafons de formigó preformat, armadures i aquest foradet que encara no el tenen resolt, aquest foradet que tenim ganes de veure si realment hi van col·locant més ferralla. Bueno, aquí tenim algunes esperes que han de sortir un pilar, o sigui que tot això ho han de resoldre d'alguna manera. Ja anirem veient com ho han de resoldre.
i per aquí encara queda que mosseguin part de la terra, jo crec, i després hi col·loquin una paret, perquè veieu com al terra surten esperes cap a la dreta, si no ja ho haguessin conformat, suposo, com un mur de contenció i l'haguessin aixecat i després el reomplirien de sorra. Però encara no hem vist aquestes parts per la zona del córner de maternitat amb gol sud, amb la repassadeta de totes les zones que estan ja convertint en aquest muntatge d'estructures i d'armadures. Tenim aquí un altre d'aquests punts de construcció d'armadures. Cada cop està més neta tota aquesta part que dona directament al carrer. Això vol dir que ja també no trigaran gaire a anar avançant amb aquest mur de contenció. Avui la pala bivalva la tenim paradeta. Tenim allà. Tranquil·la com a mínim a aquesta hora de la tarda. Ara seran les 3:20 de divendres, dia 11. Així que després de repassar a consciència tota la zona del pàrquing, com a mínim la que podem veure des d'aquesta part, repassem també l'armadura, veiem com ja han juntat també les bigues intermitges en aquells escaires. Un cop estiguem a terra fent el traveling lateral de maternitat ho podrem veure millor. I un cop ja repassada tota aquesta zona, continuem ja cap al gol sud i ara sí, donant-li un cop d'ull cap a la part de tribuna i ja anirem a donar la volteta, a veure què ens trobem. I sense dinar, que es va millor. Sense haver dinat es passeja millor. Aquí tenim la ferralla, com estan col·locant les armadures, com tenen aquesta part molt i molt avançada i dintre de poc veurem com també comencen a formigonar totes aquestes zones. Després veurem des de terra com es veu formigonat, ja que encara no ho he vist. Veiem com va creixent també amb bigues tot aquest conglomerat de metall i encara queden per armar totes aquestes estructures. Hi ha molta feina aquí encara a fer, corresponent a armadures, i que encara queda molt moviment estructural per tota la zona del gol sud. Anem a fer una repassadeta del que veiem en aquesta part de la construcció de tots aquests pilars, tots aquests murs, com comentàvem, que creiem al pàrquing, si haguessin de fer algun mur de contenció final, suposem que farien un mur com el d'aquesta zona. No sé què opineu vosaltres, ho podeu comentar, però jo crec que el normal és col·locar un mur de contenció com a tal un cop finalitzes una de les bocanes. Així que, òbviament, en aquella part encara queda per créixer cap a la zona de maternitat. I aquí continuen col·locant molta ferralla, molts panells d'encofrat, i anar fent totes les instal·lacions i totes aquestes plantes inferiors que poc podrem veure. I continuem repassant. Allà sembla que hi hagi una plataforma elevadora en una grua. Sembla que estiguin reparant la grua. Algú ha passat allà. Doncs sí, estan utilitzant les plataformes elevadores perquè suposo que aquella petita grua desplegable algun problema deuen tenir a l'hora de moure tot el tirant. Però bueno, aquí tenim, mira, hem pillat com estan col·locant. Abans justament us comentava que estaven col·locant una d'aquestes mènsules. Doncs aquí podem veure com acaben de muntar una altra. Ja, en qüestió de 10 minuts n'han col·locat dues. O sigui, això vol dir que un cop estan preparats qualsevol punt per ser muntat, ja tenen totes les peces preparades per anar-les pujant. De fet, el dilluns, quan vam passar per la part de tribuna, ja veiem també com tenien totes les mènsules ja preparades sobre la part de tribuna formigonada, on ja anaven també emmagatzemant material exactament per això, perquè quan es pot, es puja i a muntar-lo. Així que molt bé, acabem fent una repassadeta a les grades on no tenim seients. Per aquesta zona d'aquí veiem com han anat aplicant tot el tractament impermeable. No està canviant gaire en aquests dies, deuen tenir pocs treballadors destinats a aquesta zona. Suposo que no deu córrer gaire pressa, ja que ja hi ha molta zona impermeabilitzada on s'estan fent moltes feines. La zona clau de tribuna igual sí que corre una mica més de pressa, perquè crec que no, de moment encara no té exactament la forma que ha de tenir
tal com estava posat a la maqueta. Ja veurem si al final segueix el disseny fidedigne de com estava encarada la maqueta. Però, com diem, s'ho estan prenent amb calma. Tota aquesta part també de rehabilitació. Veiem allà uns quants revisors revisant. I per aquesta zona d'aquí, ara sí, anem a la part de la primera graderia. Bueno, per aquí no hi ha gaire cosa més, Hem passat ràpida, que maco. Arribem a la zona xuli. I ara sí, tornem avall per anar repassant, per exemple, aquesta zona de la primera graderia on estan col·locant aquestes tires, aquestes separacions, i on també han realitzat aquest tractament superficial, com veiem el 50% d'aquesta zona, sobretot més destacada, de la primera graderia. Encara que aquesta primera zona diria que és la que van fer terra i van tornar a construir, tal com veiem, per exemple, aquest forat aquí a l'esquerra del gol nord, i que encara els està donant certa feina. Però ja veiem com, tal cop hi ha menys material també per l'interior, encara està aquesta grada a prova aquí mig muntadeta. I ja repassant tota aquesta zona que igual sembla encara la més caòtica. Em sembla la zona més caòtica també perquè diria que tot aquest material és de totes les bastides que acaben de desfer, o sigui, això és molt bona senyal perquè vol dir que tota aquesta zona, veiem aquí com estan desmuntant les bastides i com està el nostre amic Juan escombrant tot cap avall. Doncs aquí els tenim, acumulant tot tipus de material per retirar-lo i muntar les bastides on facin falta, com per exemple per col·locar les armadures a alguns pilars i encara queda canya. Està quedant una mica llarg el resum, però avui teníem moltes novetats, crec que és de valor tots els minuts que estem dedicant-nos a aquestes zones. I ara ja crec que no m'he deixat res. Com sempre, si hem passat algú per alt, deixeu-m'ho posat a comentaris. Si us ha agradat alguna en concret també ho podeu posar més. I mireu, aquesta zona del pàrquing, això sí, sí que sembla que no triguin gaire en formigonar-la. Tenen les fustes ja ben col·locades. Tenim molta gent mirant-s'ho, això. O sigui que ha d'estar ben posat. I esperem que no triguin gaire en formigonar això, encara queden bastantes fustes per col·locar per tot aquest voltant. Ja ho veurem. Vinga, va, siguem optimistes. I ara, sense més miraments, un altre plànol maco d'aquests i som-hi, va, cap a la cantonada. I ja estem aquí, en aquest meravellós dia de novetats. Estan caient 4 gotetes, però bueno, res que ens impedeixi poder sortir a gravar i poder repassar totes les cosetes que acabem de veure des del balcó, totes les novetats, tots aquests 9 pisos que estan col·locant. Per exemple, aquesta zona d'aquí, ara veiem també la mossegada que ja ha fet la pala excavadora. Aquesta zona que encara no tenen resolta, que encara els hi queda. Però veiem tots els pilars que tenen encofrats i sobretot aquella zona del fons on també ja s'hi veu que camina gent. Aquesta planta menys que ja tenen més o menys resolta, sobretot per la part que està col·lindant a l'estructura de l'estadi. I un cop arribem a la part que ja sí que tenen formigonada, ja se'ns està aixecant una altra capa, aquesta panta zero, que a poc ja la tenim més definida i res, en uns dies ja pràcticament ja ho tindrem tot unit, continuaran col·locant ferralla i un altre cop a veure créixer un dels últims pisos d'aquesta part, que és per on podrem passejar tots els culers, on hi haurà, suposem, diverses instal·lacions a sobre d'aquest pàrquing. Crec que hi haurien uns camps no sé si eren per ús públic, però ho hauríem de revisar. Però aquí tenim els treballadors, encara donant-li canya a aquesta part d'aquí, acabant de col·locar 4 tablons per veure si arriben a poder formigonar. Jo crec que avui no serà, però el dilluns o la pròxima setmana estem segurs que sí. I aquí també tenim aquest altre punt
on comentàvem aquest punt de muntatge d'armadures, un altre punt col·locat al voltant de l'estadi. Així es van repartint i veiem com va accelerant tot aquest muntatge i tota aquesta col·locació de material, que és una barbaritat, la quantitat de metall que tenim repartida per tota l'estructura. Així que, vinga, va, som-hi, els travelings, a veure què ens trobem avui. Pel lateral. I avui trobem una d'aquestes portes obertes, podem veure des d'un altre angle, per exemple, per la zona inferior, justament aquestes dues que comentàvem des del balcó, aquesta part on tenen els panells d'encofrat col·locant a la part superior de les bigues. És justament el que estàvem veient, com tenien dos bombes que una reenviava el formigó que li portava l'altra, doncs era directament per omplir per la part inferior una d'aquestes. Així que gràcies al treballador que està treballant aquí a la porta, que ens ha deixat des del carrer agafar aquestes imatges. I s'agraeix poder veure des d'un altre punt de vista, sobretot aquesta part de les bigues per sota, que jo no puc acostumar a poder-les veure en directe, i tots els treballadors que tenim fent tota aquesta part, tota aquesta primera part de la planta 0, que com veieu és justament la que queda a nivell de carrer, que estan acabant de definir per tota aquesta zona. Així que vinga, som-hi, ara ho veurem des del travelling, som-hi a la muntanyeta del lateral i comencem a caminar. I som-hi amb el primer dels travelings. Des d'aquesta zona d'aquí estem veient probablement aquesta part de muntatge que hem comentat, aquesta planta de nivell 0 que tenim per tota aquesta zona, la que justament acabem de veure des de la porta. I ara sí que podem començar a caminar i veure també aquestes parts del lateral que normalment no es poden veure. És xulo també veure com estan muntant la planta 1, com encara queda per retirar tota aquesta part de terra, encara queda molt material, i a veure com resoldran aquest remat de la cantonada del pàrquing. Fem una paradeta, anem a donar un cop d'ull. Ja no sé ben bé què més anar-vos comentant, perquè com jo no veig res, vaig tirant de memòria del que podeu estar veient, que ja una mica també m'ho sé de memòria. Però bueno, si no, també podríem parlar dels permisos que no compleix el Madrid per muntar concerts als seus estadis i aquestes coses, però bueno. Vaya merder que s'estan ficant. I ara sí que ja estem arribant a la porteta aquesta. Avui la trobem oberta, ja que és divendres i m'he pogut escapar abans de la feina. Llavors haurem de fer un bon saltet. Fem una parada primer per aquí. Fem un repàs. I després de veure això, ara sí que vinga, va, anem a fer el saltet. I avui també trobem aquesta porta oberta, però aquesta no ens diu tant, l'altra ens agradava més perquè podem veure també com anaven resolent certes cosetes. Per aquí sí que podem veure, per exemple, les armadures, com les estan col·locant i probablement com estiguin adaptant. Aquí els tenim. Probablement aquesta plataforma elevadora el que està fent és col·locar aquests taulons, està fixant correctament tot el voltant per poder encofrar. Si algú sap per què estan posant aquests taulons justament aquí, no sabem si són taulons o no, però alguna cosa estan col·locant
com si fos per dins de la biga. Aquests ramats. Sisplau, si algú sap, que deixi els comentaris, llavors ja al pròxim vídeo comentarem amb més informació tota aquesta part. I com dèiem, mirem aquí també aquest murete que estan fent, aquesta zona que es veu que no és totalment estructural, com estan omplint de maons, de blocs de formigó, millor dit, tota aquesta finestra d'aquí. Bueno, i vist això, ara sí, per exemple, per aquella zona del fons, veiem que estan col·locant els panells d'encofrat per continuar encofrant un d'aquests pilars. Vinga, avui no hem fet saltete, però ens hem parat una mica més. Ara sí, continuem el passeito. I ara, després d'aquesta altra paradeta, aquí també podem veure tot aquest lateral, com estan acumulant tot tipus de materials. Ara sí que podem fer una mirada també cap aquí abans, cap a la dreta, i ja veiem també aquella zona on teníem abans plena de terra, com ja han començat a col·locar tot el formigó de neteja. També en aquesta zona, a la planta menjor, ja veiem com tenen tota aquesta ferralla a punt per anar-la col·locant i ja formigonaran d'aquí poquet aquest tros que va de continuat de tot el que porten fent. Una pena que avui no estigui treballant la pala bivalva, perquè si no sempre ho podíem veure. Però bueno, ens haurem de conformar, tu. Cada dia no és Nadal, així que la pròxima el que sí que podem anar veient, per exemple, és tota aquesta zona on tenim el formigó de neteja que han anat col·locant aquests dies, aquest formigó que col·loquen a la terra per després poder-hi col·locar la ferralla a sobre. I llavors, perquè així el metall no et queda en contacte completament amb el terra i no es fa malbé. I doncs per això es diu formigó de neteja, perquè es pensen que fa neteja o alguna cosa. No, és broma, és broma. Ara hem arribat a la cantonadeta on ens permet tocar una miqueta el zoom i poder veure una mica més a prop tota aquesta zona, com comentàvem, on havien col·locat el formigó, on és la part que va més enrederida i on ara anirem fent via cap al Gol Nord i la podrem veure més a prop des de la trinxera. Vinga, som-hi! I arribant aquí al Gol Nord veiem que les novetats no paren, avui és dia gran. L'altre dia veiem de les primeres escaires col·locades, doncs aquí ja tenim com ja han muntat unes quantes bigues, com han col·locat unes quantes escaires més. Aquí tenim les plataformes elevadores fixant aquesta viga que ja li queda poquet, perquè abans d'aquesta plataforma elevadora, justament quan estàvem arribant, vèiem que estava fixant per la part de la dreta, amb què li estava donant canya als cargols d'aquesta banda, i ara ja veiem que està pràcticament al mig, posicionada i esperant probablement per treure aquestes unions que han ajudat perquè una d'aquestes petites grues que tenen muntades al voltant de tot el camp ajudés a pujar aquesta viga. Veiem com que continuen creixent en estructura metàl·lica per aquesta part del Gol Nord, perquè no teníem gaire crescudeta i que té una gran diferència, per exemple, a part del córner de Gol Nord en maternitat, on tenim tot aquest bloc on han col·locat aquests pilars que des d'aquí pràcticament no podem veure, aquests petits pilars, petits no tenen res, aquests monolítics pilars que treuen el cap per aquí dalt. O sigui, ara sí que fem una repassadeta més a tota aquesta part del Gol Nord, així després ja no ens hi posem, veiem com estan col·locant més escaires per justament la part de tribuna amb Gol Nord. Ara sí, veient tot això, ens acostarem una mica més i traurem el cap per sobre la valla. I ja estem aquí, ja estem a les trinxeres, passarem a repassar totes les cosetes, totes les novetats que tenim per tota aquesta zona. Però en primer lloc anem cap a la part del mur i anem a veure el massatge que li estan fent. Mireu,
ni el millor fisio, tu, aquestes eines. Mireu com van rascant tot el mur, deixant-lo ben preparat per tota la història que li vindrà a sobre un cop estigui enllestit. I aquesta part d'aquí la tenim, que van retirant terra quan poden. Allà veiem la pala bivalva, que ja ens hem comentat que avui li han donat descans. I què més tenim per aquí? Doncs moltíssimes novetats, tal com comentàvem abans. Veiem molts treballadors, ja com estan muntant aquests pisos més, no podem veure molt bé el que estan fent per allà avall, però el que sí sabem és tota aquella zona que ja l'han omplert de formigó de neteja. Ja veiem com es comença a acumular muntanyes i muntanyes de ferralla, turons de ferralla per tota aquesta zona. Córner de maternitat amb Gold Nord. I aquí els tenim, com han ferrallat ja tota aquesta zona. Com li han donat bona canya. I aquí els tenim justament amb la unió, amb aquesta pendent que fa cosa de 4 dies veiem com estaven col·locant els panells d'encofrat i ara veiem com l'estan ja ferrallant tota. Òbviament, hem de fixar-s'hi bé com arriba fins aquí, com junten una cosa amb l'altra i veiem aquestes esperes que encara li quedaran per col·locar les armadures que probablement estiguin muntant en els llocs de muntatge que hem anat veient a mesura que hem anat avançant pel traveling de maternitat. També estan donant canya als muntadors, bueno, no són muntadors, estan revisant probablement aquestes armadures perquè aquesta armadura ja no té les vestides pel voltant, probablement estiguin repassant que estigui tot correcte, però sí que comença a créixer tot aquests, és una barbaritat, per exemple, tots els panells d'encofrat i com està tota aquesta part d'aquí també és molt, molt xula de veure. Com està molt treballada, de fet aquí veiem com estan desencofrant. Un d'aquests panells, ja que el pilar veiem com ha quedat perfecte. Si fos un pastís gelat tret del congelador. Molt xulo, la veritat. Moltes novetats avui i la veritat és que és molt, molt emocionant el dia d'avui, anar a donar la volta. Altres dies són més avorrits i avui és dels més entretinguts. O sigui, ja tenim tota aquesta part d'aquí, ara sí que començarem a tirar més cap a la part de tribuna. Ara, mentre esperem a poder passar, fem una ulladeta per aquí, perquè aquesta zona quasi mai la veig. És justament a l'esquerra d'aquí, de la porta que tenim. Molt maca la supergrua. Aquesta grua és la que tenia ben agafada una de les bigues que estaven col·locant els de les plataformes de la lavadora i ara va a buscar una altra. En cosa de 5 minuts, en tenen una deixada d'anar i van a col·locar la següent. I abans ho diem, abans ho trobem. Veiem com estan fixant aquesta biga. I comenten els mosquetons ben gordos i ara l'operari li diu, vinga, per arriba. Ja està. I cap amunt. I a col·locar-ne una altra. Esperem que l'hagin agafat centrada, perquè si no l'ha agafat centrada, només aixecat, pot rebentar tot el que trobi. Això està clar. Però bueno, estic segur, són uns grans professionals i òbviament que l'aixecaran ben centrada. I també, just el que us comentava, que no hi ha plataformes de lavadores en tot Barcelona, ja veiem dues. Aquí a davant tenim ja dues més. Mira, aquesta és la biga que acaben d'aixecar ara, que ha anat cap al cantó amb les tires per pasturejar-la. Veiem les dues plataformes de lavadora, aquí nota 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40.000. Està ple, està ple. Avui anem al turonet i enfocarem des de dalt, que fa dies que no ho veiem des d'aquella posició. I avui val la pena comentar des d'aquí dalt, ja que veiem com han anat retirant. Ja feia molt de temps que no teníem el plaer de poder veure l'antiga estructura. I aquí la tenim, com han anat retirant. Bueno, no sabem per què, però aquí la tenim ben pujada. Aquesta és reixa que no ens deixa mai veure ni les feines interiors
però veiem com estan donant canya, ja que tenen, per exemple, bastides col·locades, està ple de gent, veiem aquí les escales d'accés, aquí les tenim, realment val la pena, veiem també aquesta unió, aquestes parts que fa cosa de 3 setmanes, no hi havia res, veiem com estaven fent els formigonats d'aquí sota, aquí no havíem arribat ni de broma, tot això, aquest pis no hi era i ara ja veiem el ritme dels ferrallers, la quantitat de ferrallers destinats a aquesta zona. I veiem allà un molt xulo, No sembla el jefe ni res, aquest amb el gorro blanc. No, que va! Amb ulleres de sol i tot. No vaya a ser que li molesti el sol. Ja s'ha escapat. Doncs aquí tenim, amb moltes armadures acumulades. Veiem com van fent aquesta estructura. Des del mirador donarem un vistazo ràpid a tota aquesta zona. I intentarem fer un traveling, perquè aquí veiem una pala traient terra. Anem a intentar captar unes imatges des de més a prop. I ja començarem la passejadeta, veiem allà 2 escaires més que estan col·locant, que tenim col·locades. Això avança realment molt ràpid. I ara sí que començarem amb el petit passeig, un cop passem per aquesta zona i podem veure com han anat col·locant, com han tapat tot això, com tenim aquesta pala excavadora, traient material per tota aquesta zona i el creixement de la ferralla ha sigut espectacular, espectacular. Així que ja, passem ràpid aquest camió i ara sí, entrarem dins del mirador de tribuna. Som-hi! I ja estem per aquí dins, estem per dins de la part del mirador, veiem tota aquesta part que podem veure aquesta càmera, veiem la quantitat de seients que ja tenim col·locats pel lateral, que no només són aquelles 2 flors. Així que veiem que estan avançant moltíssim, tot aquest forat encara l'han d'anar resolent i veiem també aquí tot aquest tros, aquesta cantonada, veiem com probablement aquesta zona s'elevi amb uns motors reductors per deixar passar camions. No sabem si tota la primera graderia jo diria que serà més fixa, hi haurà una part mòbil, però a veure si podem resoldre, a veure si algú sap com acabaran aquelles 2 cantonades, les 2 cantonades d'accés del Gol Sud, ja que, bueno, per aquella zona allà ara ens ha canviat la pantalla, això va molt ràpid, però aquí també podem veure com va avançant tota aquesta filera de parells d'encofrat. És una passada, la veritat. I ja estem aquí dins, ja veiem com estan formigonant aquesta part de davant del mirador. És una passada, fa 2 dies estaven col·locant panells d'encofrat i ja ho tenen tot ferrallat i ben encofrat, fins i tot en vertical, per anar fent aquests separadors i anar acabant, ja us dic, en una setmana ja estarà unida amb la botiga actual i en res, ja la planta nivell 0, qüestió de que som 11 d'octubre. Igual al novembre pràcticament es pot passejar per aquí sobre. Mitjans de novembre o finals de novembre potser ja no es pot passejar perquè encara està parat, però probablement podrem passejar per aquí sobre. I ja veieu tota la part on estan col·locant les armadures, on estan col·locant tota la ferralla. Mirem allà com tenen acumulat totes aquelles coses vermelles que no tinc ni idea de què són. I qüestió de temps, ja tenen unides les parts aquestes i veiem encara quin tros encara queda per juntar amb la part exterior. Així que molt emocionat avui, moltes novetats, és una barbaritat, és un privilegi poder estar gravant tot això en el dia d'avui. I aquí estem a la part de tribuna, veiem com van avançant tota aquesta part, tota aquesta zona. Ja acabem de sortir del mirador i hem vist com han formigonat tota aquella baixadeta que anava cap a la part de baix del pàrquing i com continuen col·locant tot tipus d'elements. Aquest és el que comentàvem, que no estaven avançant més per aquesta zona. Ja veiem que aquesta supergrua també ja ha quedat pràcticament tota coberta i veiem com continuen avançant amb els panells d'encofrat, però han d'acabar la part inferior. Ja veiem com la formigonàvem l'altre dia, ja està totalment formigonada i ara han de començar a fer créixer aquestes parets, totes aquestes esperes llargues que tenim
Han de col·locar les armadures i, bueno, tornem a començar el procediment de sempre. I per aquí, poqueta coseta més. Després veiem també com anàvem col·locant aquestes mènsules que tenen dipositades per tota la part que teníem davant del mirador, com han començat a col·locar les mènsules per la part del córner de tribuna amb gol sud. Així que per aquí poqueta coseta més. Ara sí que anirem tirant cap a la part del gol sud, a veure si podem fer el travelling, si ens deixen totes les bombes de formigó que tenim col·locades per aquella zona. Vinga, som-hi! I malauradament no ens podem acostar per temes de seguretat. Però aquí els tenim, com continuen col·locant tots els elements. La veritat és que avui ens està quedant un vídeo molt xulo. És una pena que no el puguem veure de més a prop i ara el ens ha fotut, així que tallem i continuem ara. Per exemple, aquí els tenim haciendo la reunión de sabios, parlant de com es col·loca una ferralla al cantó de l'altra. Però sí, aquí els tenim, veiem tota aquesta zona. A veure si em puc escapar un moment al cap de setmana i fem alguna gravació per l'interior. Però bueno, el més important i el més rellevant ja l'hem anat veient, ja no es veu gaire, com sabeu. Així que ara sí que anirem acabant el vídeo. I ja per anar acabant, anem a gravar el ping-pong de l'hormigón, tu. Veiem com aquesta bomba, justament el que comentàvem des del balcó, el porta fins aquí, fins a aquesta altra bomba custodiada per aquesta persona que està donant-li un like de l'hòstia gran al Camp Nou, clar que sí. I amb l'altra bomba veiem com el reenvien a l'entrada d'aquella plataforma elevadora, com la tenim endinyada per aquí sota, perquè ja tenen col·locat aquests plafons que impedeixen poder accedir des de la part de dalt. Realment és espectacular la de malabarismes que has de fer en una obra tan monolítica com aquesta. I fins aquí Camp Nou Verds. Avui ha sigut espectacular, hem vist un munt de coses noves, han començat a col·locar els seients i acabem el vídeo. Espero que us hagi agradat moltíssimes ganes per arribar fins aquí i ens veiem a la pròxima. Aquest cap de setmana igual ja no més, però la setmana que ve segur que ens tornem a veure. Així que fins la següent!